Avui he convidat en Quim Bonal, que és concertista de piano, mestre de música a l'Escola Clau de Faula i director dels cors de l'Escola Clau de Faula. Aquest és l'orgue Celrà, l'orgue que han construït els alumnes de l'aula d'empresa de l'Institut d'Educació Secundària de Celrà, i és un orgue de tubs sonors, i avui vull que en Quim ho provi. Ara connectaré l'aire i això començarà a funcionar. Ho veus bé? Sí, té un so molt maco. És curiós. Molt agradable. És curiós. I em recorda una mica a un positiu. El tipus de so d'un positiu. Sí, el positiu va amb tubs com ara aquests, o sigui, el que en diríem tub flautat. L'orgue té el tub de llengüeta, que és el que imita els instruments de llengüeta, i després els tubs flautats, amb fusta o amb metall. I el positiu va amb tub flautat, té aquest so. I després té tub obert o tub tancat. Si jo tapo el tub, baixo una octava, però perd harmònic, perd timbre. Queda un so més apagat. No sé si amb aquest aire n'hi haurà prou. Se'n va una octava més avall, però perd el timbre, queda un so més avallotat, més neutre, no? Perquè sembla una flauta sonant, és preciós, m'agrada molt, Està molt bé, molt ingeniós i... Ara t'ensenyaré com va per dintre. Va, vinga. Anau per un moment. Ara, Quim, t'ensenyaré com està fet per dintre, que realment jo crec que és sorprenent. Tachan!